Ai, que contenta que estic. Aquest estiu Tarragona ha registrat xifres rècords de turistes, més de 200.000. I no és per res, però això ha passat estant jo de consellera de turisme. Quin orgull. Llàstima que potser la imatge que es van endur els visitants no era massa òptima pel problema de la neteja. Sònia Horts, posa't les piles, companya. No, pobra Sònia, ella no té la culpa. És la ciutadania, si és que som uns guarros, no cuidem casa nostra perquè els visitants diguin quina ciutat més maca. Si ja li deia jo a l'avi Virgili que la Rambla estava trista. Sí, avi Virgili, ja ho veu, la Rambla està deprimida. I fastiguejada. Així que, com toca netejar més, també cal pujar impostos de la brossa. Però la gent no se n'adona. En fi, que això no és cosa meva. Jo en turisme ja em puc donar més que satisfeta. Anem per bon camí. Tarragona, multivisitar de... I jo em penjo la medalla. A més, a l'estiu, jo estava d'alcaldessa accidental. D'alcaldessa! Bé, alcaldessa en funcions, eh? Que no va ser cap accident que el Rubén confiés en mi, sinó tota una sorpresa. Per algú serà. Quins bons records. Bé, Tarragona, sóc l'alcaldessa accidental de Tarragona. Qui m'ho diria? L'alcaldessa. Tarragona, a les mans de Montserrat. Ai, penso que vaig fer bé d'aparcar el port i la meva estimada Rambla de la Cultura. És que ja estava cansada d'ensumar peix. Que no tingui que tornar d'aquí 4 anys. No, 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 no. Tocava nous reptes. Nova etapa. Ensumar poder. Ser una dona encara més empoderada. Però ara ensumo el peix. El peix del mercat, que també sóc la presidenta. Ara em preocupen els pactes. Està l'oposició babejant el Rubén tot el dia. Espero que si entra un altre grup al govern, no em prenguin carteres. Que els hi doni neteja? A veure com s'ho fan, tan llestos que són. El Cendra, per exemple, que em va tantejar per anar junts. Pues junts netejarem millor. O Mobilitat al Collado, a veure què fa amb els busos ecològics i els sindicats. Per cert, no us queixareu. Ara podreu pagar el bus amb mòbil o amb targeta. I això sí que és una fita de la Sònia. Alguna cosa bona havia de fer. Perquè el bus gratis, ara per ara... Deixem-ho estar. I no només això, que la Sònia ha parlat amb els meus amics del port per solventar el problema dels coloms. Són una plaga. Els coloms, vull dir. En fi, i aquesta setmana vaig a la taula golfa. Quins nervis. Ja vaig debutar de reportera dixaratxera de les golfes. I espero repetir. No em deien Montserrat, què te dan? Pues el que m'han donat, ho he liderat.